Ens el farà el Josep Maria Torner. Ell treballa a Vitec, Vitec té diferents àrees i ell és el responsable de l'àrea de viticultura, que és l'àrea que avui toca, i ens explica un tema interessant, que és tot el tema de la selecció clonal per incrementar diferents variables, que ens parla de la biodiversitat, d'altres variables, però com a partir d'una selecció clonal, no parlem de varietats, ja dins d'una varietat parlem dels clons, ens pot ajudar a millorar la varietat. Josep Maria, quan vulguis, agafa aquests. Sí? Bé, després de tot el dia amb robot, intel·ligència artificial, amunt, avall, jo tocaré el cep. Aquí d'intel·ligència artificial alguna imatge creada amb ChatGPT per la presentació, però anem a la vinya. Primer, moltes gràcies per invitar-me. Bé, parlem de la selecció clonal com una de les eines a la situació actual que estem vivint i de canvi climàtic. Hi ha moltes solucions possibles en futur. Una d'elles és aquesta part del material vegetal i també ve d'una part d'erosió d'aquesta diversitat que hi havia varietal a les zones vitícoles per diferents motius que anirem comentant. Primer, tot i que igual no és el millor, però no és el millor dia perquè venim d'un episodi de pluja, sempre m'agrada fer aquesta diapositiva perquè igualment només som al març i encara queda molt any i tampoc ens ha plogut tant a moltes zones. Jo vinc d'aquí al costat, de Falset, del Priorat, i els pantans encara no els tenim plens i el reg a l'estiu ja veurem si es podrà aplicar o no. Bé, hi ha lletra, però més que res per si es passen la diapositiva. L'important és que hem de tenir present que la Vitis vinifera silvestris s'està fent servir per creuaments de varietat que ja s'està sentint cada vegada més, de varietats resistents a malalties criptogàmiques, sobretot a oïd i míldiu, i s'està generant ja treballs per si poden induir resistència tant a sequera com a xilella. Llavors aquest d'aquí és un dels patrons. I després això d'aquí comporta aquests programes de millora genètica. Després, molt ràpidament, fa molts anys ja es va domesticar, entre cometes, aquesta planta per poder generar aquests fruits que després nosaltres acabem transformant. Hi ha dues hipòtesis, una és la dienoe, que és en un únic lloc, o la d'origen múltiple, tampoc aquí m'han de tindre molt, que anem justets de temps. Llavors, hi ha diversos factors d'evolució que ens ha portat a aquesta gran variabilitat genètica que ens trobem ara. Generació de mutacions i creuaments naturals, que això s'han donat donant i seguiran donant. Les seleccions clonals o seleccions de varietats concretes o de clons que s'han anat fent en diferents èpoques i diferents criteris al moment que ens trobàvem. I finalment aquesta adaptació també de la planta als seus ecosistemes diferents. Hi ha garnatxa negra i està implementada en moltes zones i es comporta diferent. I el resultat final també és molt diferent, el vi final. Aquesta variabilitat genètica la trobem que hi ha diferents varietats o diferents clons. Aquí he ficat uns comercials, però de Tempranillo, però podien ser garnatxa, i podria haver garnatxa de la Terra Alta 1, de la Terra Alta 2, etc. Aquí han anat desapareixent algunes d'aquestes varietats i la reducció també dels genotips o d'aquests clons finals per varietat, perquè hi ha hagut moments molt puntuals on s'ha anat apostant per diferents clons i la gent havia anat arrencant i plantant el clon, per exemple, més productiu depenent de quin moment o el que donava més grau. I ara tornem una mica a canviar aquesta perspectiva a l'hora de decidir què plantem, ja sigui a través d'aquestes seleccions clonals o inclús policlonals, com antigament ja es feia això, hi havia diferents varietats plantades a la finca i diferents clons i la gent s'ho anava autoempeltant al tros. No estem descobrint gaire cosa, sinó que ho estem tornant a fer i ho estem estudiant. Com bé comentava, hi ha hagut factors com plagues, malalties, les diferents seleccions, l'expansió, la part comercial i sobretot les causes climàtiques que han fet que aquesta variabilitat anés disminuint. Al final mirem al voltant, anem perdent hectàrees de vinya, però anem perdent també hectàrees de vinya vella
que és on hi ha aquesta variabilitat més genètica, perquè la majoria de plantacions més joves, o de 25 o de 30 anys, ja són clons comercials molt concrets i que quasi igual, si hi ha zones que hi ha 15 hectàrees de la mateixa varietat, el clon igual és el mateix, perquè quan se va plantar se va apostar per un clon concret. Llavors, tot això d'aquí ens ha fet perdre aquesta variabilitat genètica. Exemples claus del sector. La selecció clonal. Amb els portampels americans, la planta amb pel estàndard, en diferents anys apareix la selecció clonal que estem ara. És ara, però, és ara que l'han ficat sobre la taula des de fa un temps cap aquí i on també els vivers han estat apostant més, però ja s'ha anat fent tot això. Avantatges del material clonal. També ficarem conseqüències després, perquè hem d'anar-ho tocant tot. Quan nosaltres ja sabem que comprem un clon, ha de ser lliure de virus, un millor rendiment o una millor producció. Al final és uniforme, perquè agafes una hectàrea de vinya, plantes amb el mateix clon i saps que tots els hèctors se t'haurien de comportar igual, i llavors, aquí també, al final plantes per segons la zona, segons el sol, etc. Això què porta? El que estàvem comentant, al final, plantacions monoclonals, que el criteri agronòmic o enològic ens farà canviar el tipus de clon que nosaltres vulguem escollir. Hi ha menys registre al final de clons perquè la gent se centra en menys clons i al final acabes plantant els millors clons, però aquests millors és entre cometes, perquè hem anat comentant aquest fil conductor, que depèn de quin moment se va decidir un clon, però si als anys 70 es va triar un clon que després al 90 va canviar, no és que aquell no sigui bo, és que en aquell moment hi havia un criteri pels cellers, pels viticultors, etc., que ell era millor que no pas ara. Importància d'aquesta conservació d'aquest material vegetal i intentar no perdre més. És el que estàvem comentant, que és una eina més. És una eina més que tenim per adaptar amb aquest augment de temperatures que estem ja arrossegant des de fa uns anys, que cada vegada tindrem més episodis de sequera i més llargs i la pressió de diferents plagues o malalties que també pot ser un dels factors. Això. La variabilitat genètica al final, a cada patrimoni o a cada zona vitícola, hi ha les seves varietats, hi ha els seus clons i això simplement és un enriquiment per cada regió, per cada DO, per cada zona. Aquesta diapositiva és robada d'una altra presentació de l'Alberto, que m'agrada ficar-la perquè estem a temps amb el sentit de va ser una revolució d'aquesta pèrdua de variabilitat per anar a apostar per més a la comercialització i a aquesta explotació o hem de fer com una mica de canvi i fer ara aquesta revolució d'anar a mantenir. Cada vegada hi haurà menys vinya vella i hi ha clons que poden ser molt interessants però que s'estan perdent perquè ja no els estudiem o no se'ls presta atenció. Hi ha diferents estratègies, una que és la de la multiplicació del material propi, que segurament molta gent ho està fent, quan és el temps de podar, se'ls guarda i s'ho van peltant, que és el que s'havia anat fent sempre, però aquí al final si tu fas tu i no sé, pots estar multiplicant fongs o virus dins la teva vinya, les seleccions massals, la combinació de seleccions clonals, perquè al final, i ara anirem al gra, però moltes vegades pot començar com una selecció massal per guardar aquests materials, però que acabi amb una selecció clonal perquè els acabaràs estudiant i amb un futur i paciència podràs treure un clon. Les policlonals, que per exemple els veïns de Portugal ja estan apostant molt fort, però és que si anem a plantacions de vinya molt vella, hi ha garnatxers al costat que no s'assemblen en res, i 4 bancals més a baix tampoc s'assemblen en res, perquè són diferents clons.
Després, coplantació, això és una opció més, que antigament se feia servir, i encara hi ha moltes varietats minorietàries que inclús n'hi ha que no sabem ni quina varietat és, que fa 90 anys que estan en aquella vinya aguantant, i llavors els bancs de germoplasma per conservar aquest material vegetal. Aquí ja comencem, això ja és una de la recol·lecció de garnatxa peluda en aquest cas, i aquí la multiplicació del material propi, però fico el signe d'exclamació que hi ha un control sanitari, sobretot virus i fongs, però no. És el que comentàvem, no m'esplego més. Anem una mica aquí al gra. Això és el que comentàvem, la prospecció d'aquesta vinya vella, on seleccionaríem els caps, faríem un testatge ELISA, inclús podríem fer marcadors moleculars i finalment faríem aquestes multiplicacions. La selecció de caps, per exemple, se pot fer aplicant un criteri, però si ho fem amb vinya vella, aquest criteri hem de tindre present una cosa, que quan nosaltres multipliquem i plantem no s'expressarà igual, perquè si ho estem agafant d'un cep de 80-90 anys o inclús 50, nosaltres quan ho fiquem a camp, el tercer, el quart, el cinquè any, començarem a veure el fruit, no serà el mateix que la vinya d'on hem agafat aquesta fusta. Llavors, nosaltres, els programes que hem fet de selecció clonal, que ara comentaré, ho hem fet a l'atzar. Hem anat a la vinya i agafàvem 20 agulles per hectàrea. Fèiem un zigzag, agafàvem, fèiem... Aquí hi ha un petit ordre, perquè a la pràctica ens va anar millor, que agafàvem amb fusta i fèiem marcadors moleculars per identificar varietat, inclús gens de resistència, si es mostraven genèticament, llavors es multiplicava i fèiem el testatge ELISA el primer any en verd. Això és de la selecció clonal perquè nosaltres comencem així, però tal com l'hem fet acaba sent una selecció clonal, perquè hem agafat diferents parcel·les de la mateixa varietat de diferents pobles, de diferents DOs, amb l'objectiu de fer aquesta arca de Noè per guardar-lo, però dos, per estudiar aquests clons. Aquí el ChatGPT, que és el que es comentava. Doncs això és el que has comentat ara. La idea és guardar, són molts, perquè seran molts clons que tindrem guardats, que no es perdi aquest material, però ja dic clons perquè els anirem estudiant. Aquest és el programa que vam iniciar el 2023, Vitec amb el Viver de Vitis Navarra i la col·laboració de Terra Alta, d'Ocu Priorat i de Montsant, el qual vam agafar finques de vinya vella de 80 anys, 70, 65 i vam anar a buscar la fusta. Faltaria Empordà, però per la flavescència dorada i a l'anar moltes vegades que ja no hi venia el viticultor i que igual no estava marcat o no el vam agafar per seguretat. Primer, que el que comentava, se trien les zones, se tria la varietat, que en aquest cas va ser garnatxa negra, la vam anomenar garnatxa negra de Catalunya perquè era un projecte gran, les vinyes, el que us comentava del zigzag a l'atzar, la multiplicació, selecció, la identificació varietal, i llavors aquí us anem amb un futur. Això és la finca experimental de Vitec, això és una de les parcel·les, aquí es veu, la finca aquesta que es veu molt bonica aèria del Keyline. La idea és que amb aquesta finca que està ubicada a Cabassers anirem empeltant o plantant tots aquests clons per un primer guardar-los i dos per anar-lo estudiant. Que aquí ve... En resum, vam agafar 322 parcel·les, per exemple, 29 parcel·les de Batea, de Gandesa 10, de Villalba 6, de Pinell 2, o sigui, vam anar una mica a agafar. Llavors sí que hi havia la sort que a vegades trobes el viticultor i ens deia aquell bancalet és garnatxa peluda, o aneu al tanto que per aquí hi ha molta garnatxa blanca, llavors sempre va bé també agafar i fer una identificació varietal abans de començar a multiplicar perquè pots trobar una mica de tot. Lo negatiu, el positiu és que tenim molt material, al final són quasi 5.000 agulles empeltades, però
un 67% d'incidència de virosis. Llavors, ja clar, si analitzes virus i allò no ho saneges i perdes una gran variabilitat genètica. Aquí, ara perquè sapigueu on estem, el 2023 se va fer això, el 2024 ja s'ha multiplicat, però no hem pogut, i aquest 2025 no hem pogut empeltar encara perquè no hi ha hagut prou generació de fusta. 2026, si tot va bé, s'empeltaran aquestes agulles que s'hagi pogut donar a Masroger, a Vitec, a Cabasses, a la finca experimental, i en paral·lel el viver de Vitis Navarra a Sòria, que és la finca que tenen Basajaun, que també tenen com una arca de Noé, també tindran aquests clons. La principal condició va ser que el material vegetal no marxés cap a fora, cap a un viver, i allò es multipliqués i que no hi hagués un retorn. Llavors, per això hi ha la finca per guardar-los, i si mai acabés sortint un clon hi haurà tota la referència d'on surt. Si sortís un clon de garnatxa negra de Batea, doncs per molt que surti a través d'aquell viver estarà tot molt ben... Ara, això també és veritat que, com ja sabeu, és viticultura i és molta paciència i són molts anys. Però almenys ja s'estan començant també a treballar amb aquesta eina del material vegetal. Llavors, si tot va bé, aquest 2026 podrem empeltar totes aquestes agulles de garnatxa negra. Altres projectes, que aquests els vam fer amb Montsant i Priorat l'any passat, un any molt complicat d'agafar fusta, va ser amb varietats minoritàries i amb viticultors. Aquí n'hi ha un que ens ha portat una mostra. Són varietats que hi ha gent que ens diu un nom com trobat o planta o cep raro inclús perquè no saben ni el que és, o maduixa perquè s'assembla a la garnatxa però el tastes i té molt gust de maduixa, però és que té 80 anys, on té 70, on té 50, inclús pot tindre 90 i està allí amb la garnatxa i la carinyena principalment. Llavors, el procediment és similar, aquí sí que hem fet missatge als viticultors que ens ho portin, estem ara analitzant la varietat o el que pot coincidir s'assembli més per també informar als viticultors i llavors ho enviaríem a viver, que ens ho multipliquin i també ho empeltaríem per estudiar en un futur. I la carinyena també l'hem fet, però també són anys molt difícils perquè és molt baix el vigor de molts sarments d'aquests i no podem agafar tota la fusta que volguéssim agafar de les parcel·les. I l'altre que també és lògic, és que clar, fas l'avís, comences al gener, igual hi ha una de les vinyes que t'interessa que ja està podada i dius, doncs l'any que ve. I llavors jo ho llanço que si algú té ceps raros, varietats minoritàries, antigues i està obert, l'any que ve ho farem i la idea que tenim, si tot se pot fer, és seguir fent aquests programes. Que abans comentava Joan Àngel, lo de la garnatxa blanca, doncs també seria molt interessant fer un projecte de garnatxa blanca a nivell gran. Bé, això és l'exemple de la finca. Aquí tots aquests bancals és on aniran aquestes garnatxes, més unes altres parcel·les, ja ho tenim tot mapejat. Aquí ja s'està estudiant amb clons i varietats comercials. Això és una mica perquè si situeu on anirà totes aquestes agulles i ja està, el temps. Bé, moltes gràcies, molt interessant. Molt interessant. Sapigueu que els altres ens controlen pels aplaudiments. He dit, encara no heu acabat perquè no heu aplaudit. Ara ja han sentit que no heu aplaudit. Interessant això, i a més, justament, aquí cadascú, la providència, la sort, l'atzar, el que vulgueu dir, tenim asseguts a la sala, Incavi, IRTA, Vitec, i justament, ostres, aquests projectes, o aquest projecte que esteu fent, és molt projecte de país. El tema de la recuperació clonal, clar, vosaltres heu començat a treballar aquí amb unes varietats, en tenim moltes més, cada DO té la seva... Ostres, és un bon... Jo penso que és un bon exemple d'intentar veure si entre tots podem anar aconseguint, anar recuperant-ne cada vegada més. Aquí hi ha algú del Penedès que em va fent així perquè no n'hi ha cap del Penedès aquí. D'acord? Escolteu, moltíssimes gràcies.